Hola, así está Pau, de primer C, de primer d'ESO C, que ens va explicar quin és el projecte que hem fet aquesta primera avaluació. A veure, Pau, què hem fet? El primer projecte que hem fet ha sigut un cotxe de fusta que hem utilitzat material, tot ha sigut madera, i ho hem fet escatant. Primer hem fet uns plànols, després hem dibuixat les peces en un llistó i després les hem anat tallant i l'hem escatat. Després d'això hem taladrat en les rodes i en la base per poder ficar un pal que serveix com a eix. Mostra a veure els forats, els trepants i en les rodes i en la base, molt bé, molt bé. La base seria això. Molt bé. I perquè després he foradat les rodes per poder posar el pal que serveix d'eix i ara podem veure com roda. Molt bé. Ara treu-lo cap ací. Molt bé. T'ha costat molt de fer-lo? No, no és una cosa difícil, lo que és que anar en cuidado perquè no es t'embatxa molt la mà i que no l'agarres i claves la pata i agafes si l'escates massa o no la deixes ben planeta. I quan has foradat les rodes i la base, t'ha eixit bé? Sí, això es fa l'últim. Demostra que t'ha eixit bé. Fica-lo en moviment també. I molt bé. Molt bé, molt bé. T'ha agradat el teu projecte? Sí, a mi m'agrada molt. Molt bé, enhorabona, Pau. Vale.